Doncs bon dia. What? Bon dia. Bon dia. Sí, senyor. Tant de festa major aquí també, sembla. Com els petardos. Pues res, bon dia. Avui ens hem llevat. Ens hem llevat aquí amb la música de l'església i estàvem sentint mentre esmorzàvem. Us deixo clip aquí de l'esmorzar. Ja tenim l'esmorzar, torrades i fruita. Per fi no arròs ni frijoles. More. No, I don't want too much. More. Ja tenim una església, està sonant l'església. I ara estem sortint a fer aquí una mica una caminata pel voltant del llac, a veure si veiem una mica les vistes i ens hi banyem. Així que ara estem sortint del poble i a veure què tal. I ara, després de caminar una mica per carrers de la ciutat, ens acabem d'agafar ja un caminet petit i comencem el trail cap a la platja. Primer viewpoint de la ruta, mireu quines vistes. I ara ja comença a apretar la calor, així que a veure si arribem a la platja ja i ens aconseguim banyar. Ok, doncs acabem d'arribar aquí. Hi ha dos camins i no sabem quin agafar ara. Maybe we left. Potser agafarem l'esquerra perquè sembla que està més trepitjat. Don't you think? What? Ok, això no sé si significa platja amb l'idioma local, però seguim per aquí. I ara estem caminant pel voltant del llac, mireu quines vistes, està xulo. Va. Doncs ara acabem d'arribar aquí, sembla que ja no hi ha més camí, ara aquí hi havia unes cases. I la platja està allà al davant, està allà baix. Però no sabem per on baixar. No sembla que hi hagi camí, aquí sembla que n'hi ha un però està tancat. I després per aquí tampoc sembla que n'hi hagi. Així que anem a buscar ara per on es baixa i a veure si trobem com es baixa. Sí, sembla que aquí hi ha un camí. Mira, per aquí i per allà. Xop. That's not a problem. Like really a lot. They look spiritual. Yeah. I sembla ser que estem a la platja. Hi ha com 3 o 4 persones, però molt guai. Anem a banyar-nos que fa calor. Fa bon dia i fa bastanta caloreta. Pel matí feia fred perquè estava nublat, però ara s'està molt millor. We don't support family people getting changed. Està fresqueta, però tampoc massa. Així que anem a banyar-nos. Però... Wavy, ja. Rocks. 3, 2, 1. Yay! Oh. Auto exposure. No, but it's good. Okay. Bye. La veritat és que quan surts fa una mica de fred. I ara està venint aquests núvols d'aquí, o sigui, tenim el sol aquí, però està a punt de tapar-se per tot això. Així que ara ens anem a abrigar i a esperar per lo peor. Potser ja tornarem cap al poble.
Bueno, ja estem canviats i la veritat és que s'està molt millor, però ara acabem de veure que la pluja està venint cap aquí, mireu. La veieu allà, que està venint? Així que crec que ens anem a posar les sabates ja i començarem a caminar de tornada perquè no ens pilli la pluja, que tenim una bona estona, potser una hora de tornada. I no sé, crec que ens pillarà, però intentarem que no. I els núvols estan bastant negres, sí, mireu allà. Pues ja està, tot recollit, sabates posades i tornem cap al poble. Doncs ara acabem de veure aquí que hi ha una platja aquí baix i com no està plovent encara ens anem a baixar i a veure si estem una estona més. Ens estem posant per aquí al mig dels camps d'arròs o del que sigui això. I ara inclús acaba de sortir el sol, estem així caminant per la costa de tornada. Ara hem trobat un camí per aquí i estem sortint de la platja ja. I anem a dinar alguna cosa així ràpida, que ja és hora. I just acabem d'entrar al hostel i s'està pujant a ploure. Succés! Anem a preparar alguna cosa de dinar. Hora de preparar el dinar. No tenim gaire gana perquè hem esmorzat molt. Estem fent una mica amanida ràpida. I això serà el dinar d'avui. Amb una mica de pa. Doncs hem sortit a donar una volta, hem estat descansant una estona a l'habitació, ara ha parat de ploure i estem sortint a comprar alguna cosa per sopar i a veure què fem. No bread? Hola, ¿tienes pan? ¿Pan francés o algo así? Que no sea dulce. Pan francés. No tienen. Doncs ara estem caminant per aquí i hem aparegut a un carrer amb una vista i hi ha un volcà aquí superxulo i ara es veu superbé la posta de sol. Mireu quin vídeo hem fet. I ara estem caminant, anem cap a un bar i intentarem buscar una taula de billar per jugar una estona. Ja trobem a faltar. El nostre hostel aquest no té taula de billar aquest cop. Estem entrant a un bar. Succés, tenim taula. Doncs ens hem demanat una cervesa, mireu. Però tranquils que ens la partirem, no me la veuré jo sol. Cheers. Ja hem d'esperar el billar perquè hi ha uns que estan jugant i han parat a dinar i estan a la taula ocupada. Vaya maleducats. Però bueno, ara quan acabin jugarem. Let's go, Michelle.